participació dels marsupialis aquest any al Tradicionarius és un encàrrec del festival per treballar les músiques del compositor Felip Grau i Soler, que va anar a Cuba, va fundar l'Orfeón Habanero a Cuba i va fer tota una sèrie de temes dels anys 60 al 69 del segle XIX, del 1800 i pico. Que aquesta època coincideix, les músiques d'aquest compositor coincideixen amb els temes que amb els marsupialis hem estat treballant del que es ballava al Carnaval del Liceu. És una feina de recerca que ha dut a terme el Jordi Pablo i Grau, un gran estudiós de la cultura popular, i a part de les nostres interpretacions musicals, el Gonzalo Herralde i Grau, cosí del Jordi Pablo, ha preparat tot un muntatge visual i es faran projeccions mentre nosaltres anem fent música.